Molta gent es pregunta si la recerca ens pot donar realment esperança per a un futur millor. Mirem al nostre voltant i sembla que tots els indicadors són negatius i que el món és massa complicat. La contaminació marina, l'escalfament global, la pèrdua de biodiversitat... És fàcil sentir-se desbordat i l'oceà, el nostre gran aliat, el nostre protector, sembla perdut i la seva riquesa irrecuperable. Però és realment així? I si et digués que per a mi la recerca és esperança? Perquè obre camins inesperats, però posa solucions abans inimaginables. Inspira noves possibilitats amb cada petit descobriment i ens fa treballar junts com cap altra cosa ho fa. Que em permet somiar amb un món on la pesca sigui sostenible, un oceà sense plàstics, o potser entendre d'on venim i saber quin és el nostre lloc al planeta. Potser diràs que sóc una somiadora i em preguntaràs quins motius em dona la recerca per somiar.